L'Amater B encarrila la promoció d'ascens en el partit d'anada a casa contra el Rocafont de Mataró, en guanyar per 2-0. Els d'Àngel Morán, un dels equips més joves de la categoria, iniciaven el maig amb el nerviosisme a flor de pell davant un Rocafonda que el seu grup havia acabat la Lliga amb 90 gols a favor. La primera opció del partit va ser per Nacho, que disparava sol dins l'àrea topant contra les cames d'Edgar. El porter del Mataró, inspiradíssim, va aturar una doble ocasió verd i blanca, primer en un xut de David Morales i després el rebuig aturava el dispar de Nacho. Minuts més tard tornava a ser Nacho qui ho intentava de cap, rebent una passada des del mig del camp, però l'esfèrica acabava a les mans d'Edgar. El Rocafonda, per la seva part, amb unes línies molt aplegades, proposava les accions d'atac en jugades de contraatac. Al 30 arribava l'oportunitat més clara pels locals, de pena màxima, quan Moya queia dins l'àrea. Era el propi capità qui anotava el primer gol de la tarda. Instants després, el propi Moya feia la centrada des de banda dreta, però Nacho no arribava a tocar l'esfèrica, interceptada pel porter del Mataró, que queia amb molèsties a terra. Abans d'arribar al descans, el Mataró ho va seguir intentant a pilota parada, primer i després amb una pilota penjada a l'àrea que rematava Sergi i s'estavellava al pal de la porteria de Javi. A la represa, el Cerdanyola Futbol Club va seguir portant la iniciativa en el joc i aportant perill a l'àrea dels del Maresme. Avisaven en una jugada individual de Brian que cedia a Morales, que disparava topant amb els punys d'Edgar. De segona, rematava de nou Brian a les mans del porter visitant. El Mataró ho intentava des de lluny amb un dispar de Pol que marxava desviat. El segon gol arribava d'una jugada de falta a Adrià, que Ivan Sánchez disparava de forma magistral i, tot i que Edgar la tocava, l'esfèrica acabava al fons de la xarxa del Rocafonda. Era el 2-0 i el partit estava encarrilat. El Mataró ho intentava pilota parada minuts més tard, en un servei de falta que rematava Dembo fora. Moya la tornava a tenir en una jugada on s'escurava al fons de la línia de porteria, salvava l'esfèrica i rematava molt forçat topant contra la defensa. Els d'Àngel Morán encara van poder ampliar distàncies al marcador en una gran passada d'Adrià a Sergi Vicente, que trencant el fora de joc disparava l'esfèrica al pal llarg. A la desesperada, el Mataró intentava aproximar distàncies en un dispar molt llunyà de Dembo fora. Amb el resultat a favor, el Cerdanyola Futbol Club ja espera el partit de tornada, el proper diumenge, al camp del Rocafont de Mataró.